Joan, a Sants, dos tabalers, Sants, segur, i avui cremeu, no? Jo no. Per què no? Cremo jo avui. Per què no? Ha vingut a veure el debut d'una Sí, tabalera. exacte. He vingut a... Però per què no cremes avui? Exacte. Pues perquè me'n vaig després. Sí, me'n vaig a... Sense abandones? Sí. Soc una mica lleig, Però per què? perquè tinc els col·legues a la plaça, Però més col·legues que els dies que de Sants. L'Helena Morera. els col·legues del grup. Eh? Molt bé. Pues que fa molts anys. Llavors, clar, és una mica el preclub, no? Però estic aquí, no? Et quedaràs encendre la foguera? Sí, això sí. Em quedaré un rato. I hem de petardos. Tirar patatos ja no ho sé. Ah, sí, va. Tirar patatos ja no ho sé. Per què no? Perquè me'n vaig, Igualment, que no es treta, va. Va. em quedaré una estona. Veuré la foguera, veuré com creu. Fes la una. Ja ho veurem. També pots dir amb els amics que puguis. Però fes la una aquí. No, Oh, no, no matarà fins la una. fins la una ja et dic que no. D'acord, 12:59. Tampoc, no t'ho compro. No t'ho compro. Quants anys fa que esteu amb els diaris, amb els tabalers? 4 parells. 4 anys. Jo, 9 mesos. 9 mesos? Està novato. No, bueno. La persona al costat. M'he venido arriba. Bueno, no res en compte, te'n va. A veure, Espera, 3, perquè vaig fer 30 a la colla, O sigui- faré 33. o sigui, els 2 anys de pandèmia, un any i 2 anys de pandèmia. O sigui, portes el mateix que ell, de tota manera. Exacte, a tu no, no. No, però si portes 3 anys, són 2 de pandèmia, més un. Però va ser, ara 7 anys, la pandèmia va ser al febrer, va ser quasi tot un any, la pandèmia. Vull portar 9 mesos, Més tot aquests mesos d'ara que... Però És una pandèmia, ara. ja tocava abans. Ja abans tocava. Ja tocava abans que jo, porta més temps que jo. Porta més veterana. Gaudiu molt de la festa, Gràcies, igualment. rieu, emborratxeu-vos. Però aquesta mena funciona. Probando. 1, 2, 3. Un públic de YouTube, no? Claro. Passeu molt bé. Mira. Gràcies.